Jol. Se suma també a l'atac ara a la rematada Bruninho. Només a... diria que és Toni Lao i Òscar Reyes. Es queden al mig del camp. A punt per fer la centrada Marc Pujol. El primer pal buscava Emili. La refusa. Aleixis Taró. Pilota que doncs, ha tocat a la teulada de la graderia. Ha sortit per l'altre, cap a l'altre camp, cap al camp número 2. Pilota que arriba des de la línia de banquetes. Per fer el servei de banda serà Bruninho. Bruninho buscant a Betriu. Betriu intenta anar-se'n de Cisterna, no ho aconsegueix. És Pedro Santos amb Àlex Sánchez. Al mig del camp per Enric Pi. Se la pot endur Jordi Alaez. Compta la passada a la banda per Miguel Laborda. Miguel Laborda. Davant seu té a Toni Lau, encara Miguel Laborda cau a terra, el col·legiat diu que s'aixequi, que no ha passat res. Ara compta la passada cap a Betriu. Betriu intenta anar-se'n d'Àlex Sánchez, encara Betriu. Talla ara, mà al revés. I és Aleix Cisteró. La juga amb Juanma Miranda. Obertura a la dreta per Acevedo. La passada cap a Enric Pi. Juga enrere. Javi López, la centrada, la baixa, Miguel Laborda, enrere l'està demanant Aleix Cisteró. Cisteró dins l'àrea, compta Aleix Cisteró, la passada al segon pal, la rematada, Jordi Alaez al pal! L'ha tingut Jordi Alaez, la seva rematada ha anat al pal, el pal ha evitat l'empat a 1. Una bona jugada d'Aleix Cisteró. La rematada de Jordi Alaez s'ha anat al pal. Continua el 0-1. Traurà Josep Gómez. Al 34 envia la pilota al pal Jordi Alaez. Ara hi ha falta, agafat per la samarreta, Sergio Moreno. A Miguel Laborda. Compte ara el servei de Pedro Santos, ha posat el peu a Cristian Martínez. Se l'endú l'Interclub Escaldes. Cisteró compte ara. La falta, però el col·legiat dona llei de l'avantatge. Es queda estès a terra, Genís Soldevila. Bruninho envia la pilota a la banda perquè pugui ser atès el seu company. Reclamant la targeta i el de fons Lima. Genís Soldevila continua estès a terra al cercle central. Hauran d'entrar les assistències mèdiques. Aprofita Jordi Alaez per anar a la banqueta i veure aigua. Té la targeta a la mà al col·legiat. Buscant el jugador de la falta. I serà Aleix Cisteró qui veu la targeta groga, la primera del partit. Doncs la primera de l'encontre d'aquesta targeta groga. Per Aleix Cisteró. Aixeca ja Genís Soldevila. Després de ser atès pel físic de l'equip. Traurà de banda Cisteró. Torna esportivament la pilota a l'Inter. Esfèrica que va a parar a peus de Josep Gómez. Acaba agafant la pilota.
Servei llarg de Josep Gómez, posa el cap. Marc Revés controla, però. Marc Pujol, la juga amb Toni Lau, a la banda per Bruninho, l'està demanant Betriu. Betriu de primeres la juga amb Genís. Genís obre la banda per Òscar Reyes, fa la centrada, li ha endevinat la intenció a Acevedo, talla la jugada i serà corna. Aplaudeix Adolfo Baines des de la banqueta. Serà Marc Pujol, de nou, qui executi el servei de cantonada. La centrada tancadeta, posa el cap i el de fons Lima, posa ara el cap a Marc Revés, intenta Miguel Laborda guanyar l'esfèrica, la té Bruninho, Bruninho la juga amb Sergio Moreno, pressiona Marc a Revés, ara és Aleix Cisteró, falta anterior de Sergio Moreno, falta favorable al Vallbanc Futbol Club Santa Coloma. 6 minuts i mig més l'afegit és el que li queda aquesta primera meitat. Juanma Miranda per Pedro Santos. Àlex Sánchez. Obertura a la banda per Andrea Acevedo. Buscava connectar amb Enric Pi. Ha tallat Òscar Reyes. És Genís. L'última en tocar ha estat el jugador del Vallbanc. Servei de banda favorable a l'Interclub Escaldes. Posa el cap a Acevedo. El cap era Javi Sánchez. Rafus allunya la pilota. I el de fons Lima va parar les mans d'Eloi Casals. Cisteró posa el cap a Juanma Miranda. Ha de sortir dels seus dominis Eloi Casals. Envia la pilota al mig del camp. S'entrarà Cisteró i també Bruninho. La baixa Miguel Laborda. Cisteró s'equivoca en la passada. La recupera Marc Pujol. Marc Pujol compta per Cristian Martínez. Surt Eloi Casals. I envia la pilota cap al mig del camp. Buscant a l'AES. Se l'endú Miguel Laborda. Miguel Laborda s'atura. La juga enrere amb Pedro Santos. Cisteró. Àlex Sánchez. Obertura de Juanma Miranda per Acevedo. Un pèl massa llarga, no hi arriba. Servei de banda per l'Interclub Escaldes. Treurà Òscar Reyes. Posa el cap, intentava posar el cap Cristian Martínez. És Marc Revés, talla Emilis, Marc Revés de nou intenta endur-se a l'esfèrica, la juga Javi López, se l'acaba endurant però Sergio Moreno, amb Betriu, recupera Enric Pi, Enric Pi se'n va cap al mig, l'acaba perdent, Marc Pujol no vol problemes, l'envia directament fora, se la servei de banda. Andrea Acevedo. Acevedo fa la centrada, talla Emili amb el cap. Veurà Acevedo per Enric Pi. Amb Àlex Sánchez. Àlex Sánchez. Canvi d'orientació. És Acevedo i a mans, segons indica l'assistent. Ha controlat la pilota amb les mans. S'empipa Acevedo. El col·legiat i l'assistent han xiulat la falta.
42 de la primera meitat, 0-1. Guanya des del minut 30 l'Inter Club Escaldes amb gol de Cristian Martínez. Si no l'han pogut veure, no es preocupin, perquè ara, un cop el col·legiat xiuli el descans, podrem tornar a veure la repetició dels gols. De moment, un. Marc Pujol. Toni Lau. Toni Lau l'envia a la banda per Bruninho. Marc Pujol talla Miguel Laborda. El refús li cau a peus de Toni Lau. És Sergio Moreno. Obertura per Emili. Emili al cercle central per Sergio Moreno. Enrere per Ildefons Lima. Jugant també ara amb el cronòmetre l'equip d'Adolfo Baines. Marc Pujol. Obertura a la banda per Òscar Reyes. S'ho ofereix Genís. Encara Òscar Reyes. La pilota enrere, Marc Pujol, aquest encara molt més enrere per Josep Gómez, pressionarà Jordi Aláez. Josep Gómez envia la pilota cap al mig, posa el cap a Àlex Sánchez, Miguel Laborda el control massa llarg, tot i això intentava endur-se-la al conjunt del Vallbanc, l'ha recuperat però l'Inter. Talla Acevedo, el control una mica massa llarg per Òscar Reyes, la passada d'Acevedo buscant a Jordi Aláez. Talla Emili. Emili. I la jugada és Toni Lau amb Cristian Martínez. Per Josep Gómez. Passada al mig del camp del porter. Ja venia de fora de joc Bruninho. Ho assenyala l'assistent, posició antirreglamentària. Cisteró amb Pedro Santos. De nou Cisteró, Marc Revés. Marc Revés amb Àlex Sánchez. Pedro Santos, de nou Cisteró. Pilota de Javi López. Ha tallat l'Inter Club Escaldes. És Toni Lau. Recupera Cisteró. No s'ha entès ara amb Javi López. Servei de banda per l'Inter. Mig minut per arribar al 45, atents a la pissarra del quart àrbitre per saber el temps afegit. Betriu. És a Pedro Santos, la passada buscava en Rigby. Intenta recuperar-la Marc Revés, no ho aconsegueix, és Marc Pujol. Compte la passada de Marc Pujol, posa el peu Juanma Miranda. Acabarà agafant la pilota Eloi Casals. Un minut de temps afegit, arribarem al 46. La juga Cisteró. Canvi d'orientació d'esquerra a dreta. Acevedo. Acevedo segueix progressant amb la seva cursa. Acevedo se'n va d'Òscar Reyes. Acevedo intentarà fer la centrada. Davant seu té Òscar Reyes, la centrada per baix. Talla Emili, compte de la contra, és Sergio Moreno. Sergio Moreno la juga amb Genís. Genís pressiona Jordi Aláez, la juga Sergio Moreno. La passada buscant a Betriu. Talla Cisteró, però el refús cap a peus de Betriu. Compte que puja Bruninho, Bruninho pot quedar-se sol, encara Bruninho dins l'àrea. Bruninho, davant de Cisteró, Bruninho s'atura, Bruninho amb l'esquerra. Les mans d'Eloi Casals. 5 segons i arribarem al minut 46. Servei llarg d'Eloi Casals buscant la darrera. La té Jordi Aláez. Compte, hi haurà falta i targeta groga. Falta d'Emili, targeta groga pel jugador de l'Inter Club Escaldes. La falta sobre Enric Pi. Serà la darrera jugada d'aquesta primera meitat. Superat ja el minut 46. Per tant, la darrera jugada buscant l'empat abans del descans. L'equip de Marc Rodríguez. Serà el mateix Enric Pi qui faci la centrada, almenys és qui ha col·locat la pilota. S'hi acosta també Miguel Laborda. Dos homes a la tanca defensiva. Ivan Enric Pi penja la pilota a l'àrea, buscava l'Eix Cisteró, treu l'esfèrica. Ildefons Lima i el col·legiat xiula al final de la primera meitat amb victòria momentània. Primera plaça per un punt, però ara mateix traurien dos punts
als escaldencs, als colomencs. Tot i això, encara queden 45 minuts. De moment no es preveu cap canvi. Continuen els mateixos 22 protagonistes que han finalitzat la primera meitat. El col·legiat, doncs, a l'espera de que tothom estigui ja al seu lloc per arrencar la segona meitat. Hem de dir que ja hi ha dos resultats definitius. Empat a 1 entre la Unió Esportiva Santa Coloma i l'Atlètic Club Escaldes i victòria de la Unió Esportiva Sant Julià davant del Carroi. S'ha de tornar a repetir el servei de centre. Ara sí, Jordi Alaez envia la pilota enrere per Juanma Miranda, que envia la passada llarga perquè hi pogués arribar Miguel Laborda. Ha tallat la defensa escaldent, que posa el cap ara Pedro Santos. Bruninho pressiona Miguel Laborda. La pilota a peus de Betriu és a Cristian Martínez. La pilota l'ha tocat Àlex Sánchez. Serà servei de banda favorable a l'Interclub Escaldes. Marc Pujol talla Aleix Cisteró. Servei de banda als homes d'Adolfo Baines. Tancarà aquesta 12a jornada de la Lliga Multisegura Assegurances el Futbol Club Ordino Unió Esportiva Engordany. La darrera jornada d'aquest 2019 a jugar Juanma Miranda, passada llarga buscant Enric Pi, talla Emili. Òscar Reyes l'envia directament fora. Serà servei de banda. És Andrea Acevedo qui li demana al col·legiat on s'ha de col·locar per fer el servei. Mar revés, li torna Andrea Acevedo. Andrea Acevedo intentava anar-se'n de Genís. La pilota seguirà sent del Vallbanc, perquè hi ha hagut falta per mans de Genís Soldevila. A jugar Aleix Cisteró. Per Pedro Santos. Mar revés de nou Pedro Santos, obertura a la banda dreta per Miranda. No hi arriba, no ha pogut controlar Andrea Acevedo. Servei de banda favorable als escaldencs. Posa el cap a Acevedo. De nou servei de lateral. Han d'enviar una pilota des de línia de banquetes. Traurà Òscar Reyes. El col·legi li diu que ha de retreçar la posició. Posa el cap de nou a Acevedo. I la pilota que no es mou des d'aquesta línia lateral, tot i que a poc va avançant metres l'Interclub Escaldes. De nou ara amb el cap a Acevedo, la pilota cap al mig. Sergio Moreno, Emili Globus. A mig del camp posa el cap a Pedro Santos, la baixa Jordi Alaez. Tot i això li ha durat poc. La controla Òscar Reyes. Intenta endur-se-la a Acevedo, mà revés enrere. Juanma Miranda. Posava el cap Javi López. Ara no, la pilota no és de ningú. Acevedo. La passada buscant a Miguel Laborda. Refusa Emili directament a la banda. Acevedo amb Marc Revés. Marc Revés penja la pilota a l'àrea buscant a Laborda. No ha pogut controlar. Acaba aturant Josep Gómez. Fa un servei llarg. Buscava el cap de Betriu. Ha tocat a Àlex Sánchez. Aleix Cisteró. Pedro Santos. Amb Acevedo. Obrint la pilota per Enric Vivolia. Deixades, però cap enrere. Ha tocat Emili. Serà servei de banda pels colomencs. Acevedo. Li torna Enric Pi. Enric Pi fa la centrada. Ha tocat Emili. Serà corna. Doncs no, el col·legiat diu que ha tocat el jugador del Vallbanc. Per tant, és servei de porteria. Protesten els jugadors. I el
el col·legiat li diu a Josep Gómez que no perdi temps, que faci el servei llarg, no, que faci el servei de porteria. Pilota cap a la banda, posarà el cap Cisteró. Servei de lateral. Traurà Bruninho. La pilota que ha sortit. I ara recupera el Vallbanc. Àlex Sánchez per Aleix Cisteró. Aleix Cisteró amb Javi López. Javi López a la banda per Miguel Laborda. L'està demanant a Betriu cau a terra. Miguel Laborda reclama falta. El col·legiat diu que no ha passat res i és servei de porteria. Serà Josep Gómez. Diu als seus companys que avancin, que farà el servei llarg. Pilota que intenta controlar-la Marc Pujol, la deixa enrere, se la pot endur Miguel Laborda. És a l'Aleix Cisteró per Jordi Aláez. Baixa per darrere Sergio Moreno. Tot i això, la pilota encara pot ser viva pels colomencs. Compte que hi ha un jugador estès a terra dels de Marc Rodríguez. Diria que és el Jordi Aláez. Posa el cap ara Juanma Miranda. A poc a poc es va aixecant Jordi Aláez. El col·legiat, però, es va interessar pel seu estat. Suposo que es deu queixar Jordi Aláez que li han fet falta. El col·legiat no ha assenyalat. Servei de banda. És Acevedo. Finalment, servei de porteria. El minut 7 d'aquesta segona meitat. Continua el 0-1. Moviments a la banda també per escalfar-se els jugadors d'ambdós equips. El servei, posa el cap a Sergio Moreno. Miguel Laborda, la passada cap a Jordi Aláez. Jordi Aláez, fora! L'ha tingut Jordi Aláez. Davant de la sortida de Josep Gómez, ha creuat un pèl massa la pilota. I ha, doncs, ha tingut l'empat, però la seva rematada ha sortit fora. La primera meitat ja havia tingut la rematada al pal i ara de nou ha estat a punt de fer l'empat. Continua el 0-1. Veu Josep Gómez, baixa Betriu, hi ha falta de Juanma Miranda. Sobre Sergio Moreno. Amb Marc Pujol, obertura a la banda per Bruninho, fa la centrada per baix, compte, que no ha aconseguit refusar el perill de defensa. Tot i això, acaba a peus, o millor dit a mans de l'Eloi Casals, la juga ràpid a buscar en Enric Pi. És falta d'Emili sobre Enric Pi. Acevedo. Emili, que té una targeta groga, reclamaven la segona. Juga Àlex Sánchez amb Miranda. Acevedo davant seu té Genís, ha posat el peu Genís, serà servei de banda favorable als colomencs. Ha tocat en última instància ara Jordi Aláez. Pilota a l'Interclub Escaldes.
Òscar Reyes. Allunya mà revés la pilota, doncs, que ha anat a la taulada de la graderia. Traurà Òscar Reyes. Genís Soldevila, Òscar Reyes. La passada cap a Betriu, la baixa Betriu. Obertura a la banda, talla Cisteró. Pilota per Eloi Casals. És Pedro Santos. Marca revés per Acevedo. Enric Pi. Enric Pi feia la passada a la centrada buscant el Jordi Lai, la treu la defensa. Òscar Reyes, puntada amunt. Allà amb el cap Miranda, la baixa Marc Pujol, tot i això s'ha avançat. Javi López, la juga al Vallbanc Futbol Club Santa Coloma, Aleix Cisteró. Volia combinar amb Jordi Alaez. Compte ara l'entrada de Sergio Moreno. Veurà la targeta groga Sergio Moreno per aquesta jugada amb Aleix Cisteró. Targeta, doncs, pel capità de l'Interclub Escaldes. Serà Pedro Santos qui faci el servei. La juga enrere Àlex Sánchez per Miranda a Acevedo. La passada per Enric Pi. Enric Pi fa la centrada al segon pal buscant la rematada. Hi havia falta, però assenyala el col·legiat. Alta favorable a l'Interclub Escaldes. Prepara substitució als dos entrenadors. Una per banda. És a Sergio Moreno. Amb Javi López. Cau a terra ara Marc Pujol. Falta. Favorable a l'Inter. Marc Pujol cobra la banda per Òscar Reyes. Ha tocat Acevedo, serà servei de lateral. Passada de Toni Lau amb Bruninho. Allà Pedro Santos. Serà servei de banda. Veurem si aprofiten ara per fer els canvis o encara no. Doncs s'hauran d'esperar perquè el joc s'ha reprès. És Bruninho davant de Cisteró. Encara Bruninho intenta fer la centrada. En traurà un corna. Serà servei de cantonada. El 58 de partit. Farà el servei Sergio Moreno. Marcant jugada. Sergio Moreno tancadet a la pilota. La rematada d'Ildefons Lima directament fora. Serà servei de porteria. Ara sí que hi haurà els canvis. Se n'anirà Javi López pel Vallbanc. I entrarà amb el dorsal 9, Nájera. És Miranda, Acevedo, Enric Pi. Amb Acevedo, Acevedo farà la centrada. Compte Nájera! Gol, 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 gol! Gol!
pilota que toca, primera pilota que se'n va al fons de la xarxa. 59 de partit. Vallbanc Futbol Club Santa Coloma 1, Interclub Escaldes 1. Doncs l'empat a 1. A la central també de la rematada de Nájera, com dèiem, arribar i moldre del davanter del Vallbanc Futbol Club Santa Coloma. I a canvi, a l'Interclub Escalda se'n va a Bruninho i entra en Rui Veiga. Doncs de moment empat a 1 en aquest partit de la jornada aquí a FAFTV Live. I encara queda mitja hora, poden passar moltíssimes coses. És a mar revés, en Pedro Santos. Eloi Casals. Jugant amb Àlex Sánchez. De nou Àlex Sánchez. Talla Òscar Reyes. La juga Enric Pi. Comptarà la jugada Enric Pi. Encara Enric Pi provarà el xut. S'estavella a l'esquena d'Ildefons Lima. Se la pot endur Jordi Alaez. Vèrtex superior de l'àrea. Entra dins Jordi Alaez. No ha pogut superar Òscar Reyes. Se l'endurà Genís Sol de Vila. Envia vora la pilota. Fora serà servei de banda pel Vallbanc Futbol Club Santa Coloma. Traurà Acevedo. Àlex Sánchez enrere per Eloi Casals. Pressiona Cristian Martínez. La controla amb el pit, la baixa bé ara amb el revés. A la banda l'estava demanant la borda. Prefereix jugar amb Aleix Cisteró. Ara sí, Miguel Laborda. Àlex Sánchez en camp propi. Juanma Miranda. La passada no ha pogut controlar-la Acevedo. Aplaudeix la intenció. Serà servei de porteria. Pedro Santos, compte que està estès a terra. Marc Pujol. Es queixa d'un cop al cap. Marc Pujol. Haurem de... si han d'acabar d'entrar en les assistències, sembla que no, l'ajuda a aixecar-se Juanma Miranda. Tornarà la pilota Betriu al Vallbanc. Juanma Miranda, la passada buscant a Jordi Alaez, ha tallat amb el cap Emili. Se l'endurà Òscar Reyes. Genís. Òscar Reyes compta la passada buscant a Cristian Martínez, massa llarga. Tota l'avantatge és per a Eloi Casals, que controla l'esfèrica amb els peus. I la juga ja amb Àlex Sánchez. Baixa amb el pit ara Acevedo. André Acevedo sorteix a l'entrada de Genís. Se'n va cap a la banda Acevedo. Doncs se li ha escapat l'esfèrica. Recupera la pilota l'Interclub Escaldes. Serà Òscar Reyes.
falta ara sobre Marc Pujol. Falta fora de l'Inter. Es juga ja ràpid. És Rui Veja. Rui Veja pressiona Miguel Laborda. Rui Veja a punt de prendre-li la pilota a Miguel Laborda. Finalment Rui Veja ha aconseguit enviar-la cap endavant. Finalment se l'endurà l'equip colomenc. Enric Pi provarà el xut. S'estavella ara a l'esquena d'Emili. Obertura per Genís. Talla qualsevol tipus de jugada. Juanma Miranda serà servei de banda. Traurà Òscar Reyes. De nou servei de banda. Allunya Acevedo. Pilota buscant a Nájera. L'autor de l'empat. La té Nájera, li està demanant Jordi Alaez. L'autopassada massa llarga. Servei de lateral. Prepara la segona substitució. Marc Rodríguez. Serà, crec, Luis Blanco. El jugador que entrarà en breu al rectangle de joc. Nájera amb Genís. Finalment és servei de banda favorable al Vallbanc Futbol Club Santa Coloma. Té Enric Pi. Obertura a la banda per Acevedo. Apurarà la línia de fons. Fa la centrada. Compte, no hi ha pogut arribar. Estava preparat Miguel Laborda. Tot i això, l'esfèrica encara és colomenca. Saleix Cisteró, que juga enrere amb Àlex Sánchez. Juanma Miranda. Jordi Alaed, el control no ha estat bo. Tot i això, es pot endur la pilota. Mar revés. Mar revés per Jordi Alaed. Canvia la direcció de la pilota. Cap a l'esquerra. Laborda per Enric Pi. Enric Pi, Pedro Santos, enrere per Aleix Cisteró. Miguel Laborda, l'està demanant Jordi Alaez. Tot i això encara segueixen jugant per la banda. És Enric Pi, compta la pilota. Havia deixat passar ara per Nájera. Ha tret la defensa. I ara doncs la recupera l'equip de Marc Rodríguez. És Acevedo, perseguit per Genís, fa la centrada, al segon pal no hi ha ningú. I amb el cap Rui Veja la cedeix a Josep Gómez. Servei llarg. Josep Gómez. Recupera el Vallbanc. De la pressió de Cristian Martínez davant la sortida de la pilota. És Juanma Miranda. Mar revés. A pujar Àlex Sánchez. Despacio. Serà servei de banda i ara sí que es podrà fer, suposo, la substitució. Preparen dues, una altra, una per cada banda. I això, el col·legiat diu que es faci ja el servei de banda. Talla Miguel Laborda. Doncs primer crec que és el canvi a les files de l'Interclub Escaldes. Va bé Triu. I entra Rodrigo Vergara.
No, el canvi és per Andrés Briñas. Dorsal 16, és el que ha entrat al terreny de joc. Serà servei... aquesta falta... favorable a l'Inter Club Escaldes, traurà Sergio Moreno. Marcant jugada, el col·legiat fa sonar el seu xiulet, penja la pilota, posa el cap a Nájera, la té Cristian Martínez, ha de jugar enrere amb Briñas, però el xut per sobre el travesser, fora. Servei de porteria. I entra Luis Blanco al terreny de joc i se'n va Jordi Aláez. El minut 71 ja de partit. Eloi Casals. Amb el cap. Emili per Òscar Reyes. Genís. Cristian Martínez buscava la cursa de Briñas. Talla ara el de fons Lima. És Briñas, se la pot endur Sergio Moreno. Reclama falta Sergio Moreno i el col·legiat diu que és servei de banda favorable al Vallbanc. Cap endavant buscant a Nájera. Nájera ha defensat per Ildefons Lima. Nájera pot fer la centrada, l'estava demanant en Rigby, ha tallat la defensa Ildefons Lima. Ara a jugar amb Toni Lao, la contra ara de Genís per Marc Pujol. De primeres volia connectar amb Cristian Martínez, no se n'ha entès. La pilota a peus d'Eloi Casals. Pedro Santos, Cisteró, buscant a Nájera. No, s'han entès. Recupera l'Inter. I el de fons Lima. Emili. Lima se'n va de Nájera. Es llença a terra per superar també a la borda. Envia la pilota cap a Genís, ja fora de joc. Senyala l'assistent la posició antirreglamentària de Genís Soldevila. Eloi Casals envia llarg buscant el cap de Nájera. No hi ha arribat a la borda, servei de banda favorable a l'Inter. Comptarà la contra, se la pot endur Sergio Moreno. Sergio Moreno avança. Té a la banda Cristian Martínez. La rep, el doblarà Òscar Reyes. Encara Cristian Martínez se'n va cap al mig. Sorteix Enric Pi. Encara Cristian per Sergio Moreno a la frontal. Sergio Moreno ha de mirar enrere. És Toni Lao. Toni Lao obre la banda per Briñas. No ha pogut salvar el servei de porteria. Pilota pel Vallbanc. Jugar Cisteró, passada llarga buscant a Nájera, tallat Ildefons Lima, servei de banda.
Ara Cisteró, just davant de la banqueta de l'Interclub Escaldes. La demana Luis Blanco. Posa el cap ara Rui Veja. També intentava la borda, col·legiat de xiulat. Pilota per l'Interclub Escaldes. Traurà Josep Gómez. Ara la pilota la busca Nájera. Nájera comptarà l'entrada. Serà la segona groga d'Emili. S'anirà al carrer amb doble targeta groga. Expulsat Emili. Es queda amb 10 l'Interclub Escaldes. Haurà de jugar al quart d'hora, que queda més l'afegit, amb un home menys per doble targeta groga d'Emili. Doncs que se'n va al carrer. Ara aquesta expulsió, evidentment, no ha estat protestada. La segona groga d'Emili. Doncs el que dèiem, 14 minuts més l'afegit, és el que li queda ara al partit. Caldrà veure, doncs, com s'acaba adaptant l'equip d'Adolfo Baines i si ho acaba, doncs, també aprofitant el Vallbanc, la superioritat numèrica. Serà Pedro Santos qui jugui amb Cisteró a la banda. Juanma Miranda a la banda per Acevedo. Enric Pi a Acevedo, compta ara. Reclama la falta de Toni Lao. El col·legiat diu que no és falta. Per tant, servei de porteria. Treurà Josep Gómez. Prepara el tercer canvi Mar Rodríguez. Falta ara de Marc Rebé sobre Marc Pujol. Hi haurà targeta groga per Ildefons Lima per protestar. Doncs amonestació per l'Internacional Andorrà i capità de la selecció per les protestes. I Josep Gómez li diu a Ildefons Lima que no protesti, que ja està. Continua les protestes. Ildefons Lima, Toni Lau ha de retreçar la posició. El servei llarg buscant a Cristian Martínez, ha tallat Acevedo. Enric Pi envia la pilota cap al mig del camp, posa la cama. Toni Lau amb el cap. Àlex Sánchez. I el col·legiat que xiula falta. Favorable al Vallbanc. Hi haurà canvi. Entrarà Xus Rubio. I se n'anirà amb el 19 Andrea Acevedo. Canvi defensa per defensa. Servei de banda favorable a l'Inter. Treu Josep Gómez directament a les mans, en aquest cas al pit d'Eloi Casals. La juga ja
amb Juanma Miranda. Mar revés. Pedro Santos. De nou mar revés amb Miranda. Enrere, cap a Eloi Casals. Darrers 10 minuts de partit, més a l'afegit. Alexis Taró. Juanma Miranda fa el canvi d'orientació buscant a l'esquerra la borda per Sisteró. Sisteró per Enric Pi. Enric Pi provarà el xut! El travesser! Ha anat el travesser! Déu-n'hi-do la gardela d'Enric Pi! Se n'ha anat el travesser i ha sortit fora. Ha tingut el 2-1 Enric Pi amb aquest fort xut. Se n'ha anat el travesser de la porteria de Josep Gómez. Servei de Josep Gómez. Saltarà mar revés. La juga Enric Pi. Intenta anar-se'n de Sergio Moreno. Guanya la partida a l'Interclub Escaldes. Marc Pujol. Marc Pujol cau a terra. Hi ha falta de Miguel Laborda sobre Marc Pujol. La pilota que la col·loca Sergio Moreno. Marcant jugada Sergio Moreno. Penja la pilota a l'àrea, surt a Eloi Casals i atrapa. Posa el cap Toni Lau. Servei de banda. Juanma Miranda. La juga Àlex Sánchez. Mar revés amb Miranda. Mar revés. Reclama ajudes. Troba en Xus Rubio. De nou enrere amb Juanma Miranda. Pedro Santos. Aleix Sisteró. Enric Pi. En Pedro Santos és Luis Blanco. Luis Blanco. Per mar revés. Obre la banda per Xus Rubio. Àlex Sánchez, Enric Pi. Jugant a Juanma Miranda. Xus Rubio li torna de nou a Miranda. Enric Pi jugant amb Àlex Sánchez, Sisteró, Miguel Laborda. De nou Sisteró. Enric Pi envia la pilota cap a Luis Blanco. Luis Blanco que se'n va ara. De Ruibeix a cop de la centrada! Serà corna! L'ha buscat de nou Nájera. El corna que es treu ràpid. La centrada. Intentava posar el cap a Àlex Sánchez. Hi ha falta el defensor del Vallbanc. Falta favorable a l'Interclub Escaldes. 39 minuts de la segona meitat. 1-1 al marcador.
Servei de banda, Òscar Reyes, buscant a Brínez, ha tallat Xus Rubio. Allà ara Ildefons Lima posa al cap Brínez. La pilota per Genís. Genís compta a prova el xut a les mans d'Eloi Casals. Àlex Sánchez. Miranda. Pedro Santos. Pedro Santos de nou amb Miranda. Enric Pi. Amb Xus Rubio a la banda. Xus Rubio. Enrere per Miranda, encara més enrere per Eloi Casals. Àlex Sánchez. L'està demanant Enric Pi. Juga per un curt amb Pedro Santos. Pedro Santos amb mà revés, enrere. Bueno, Miranda. Àlex Sánchez. Pedro Santos. Miguel Laborda s'equivoca. Serà servei de lateral per l'Interclub Escaldes. Posa el cap ara Cisteró, de nou servei de banda. Treu Rui Veja, buscava a Genís. Allunya la pilota a la defensa, la intentava controlar Nájera. Hi ha falta de Nájera sobre Ildefons Lima. Aixeca ja Ildefons Lima. Sobre la falta ell mateix, envia la pilota cap endavant. Allà Àlex Sánchez buscava Nájera, ha posat al cap Ildefons Lima. Reclamava falta ara sobre Genís. El col·legiat diu que segueixi el joc. La passada buscava Nájera, tallat de nou Lima. És Enric Pi, compta la jugada, l'envia cap a Miguel Laborda a la banda. Miguel Laborda la controla, pugen els reforços. Encara la Borda intentava anar-se'n de Toni Lau. No aconsegueix, entrar un corna. Serveis de cantonada. Pràcticament dos minuts més l'afegit. Serà Luis Blanco qui faci el servei. Guardant-se les botes, mà al revés, ja acabat. Marcant jugada, Luis Blanco fa la centrada oberta al punt de penal. Posa al cap la defensa. És Pedro Santos, al cercle central, pressiona Genís. Envia la pilota cap a la frontal. Tina Àlex Sánchez, l'avantatge és per Brínez. Compte que ha de jugar enrere, haurà de sortir Josep Gómez. La pilota a peus de Miranda. Juga enrere ara amb Eloi Casals davant de la pressió de Genís Soldevila. Pedro Santos juga amb Luis Blanco, de nou Pedro Santos a la banda, hi ha Aleix Cisteró. Nájera llença a terra Ildefons Lima. El servei de lateral. Pedro Santos amb Àlex Sánchez. Juanma Miranda. Per Xus Rubio. És Luis Blanco. Luis Blanco. Enrere. Per Miranda. Aquest encara més enrere. Al cercle central. Àlex Sánchez. Mig minutet i arribarem al 90. Atents a la pissarra del quart àrbitre per saber el temps afegit. Allà ara Marc Pujol. Servei de lateral. Miranda.
Ja va la pilota a l'àrea buscant. A Nájera tallat. Toni Lau. La pilota la té Miranda. Jugant amb Enric Pi. Enric Pi perseguit per Marc Pujol. Encara Enric Pi. Enric Pi que ha de mirar a la banda. Sisteró. Miguel Laborda. 3 minuts afegit. Anirem doncs fins al 93. Miguel Laborda. Compte a la jugada és Sisteró per Enric Pi. Enric Pi prova el xut. Compte, gol, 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 gol. Fora de joc. El gol de Nájera estava anul·lat per fora de joc. Xus Rubio. Es queixa d'una falta, hi ha la falta doncs de Marc Revés sobre Marc Pujol. Sent com dèiem amb temps afegit. S'ha consumit un dels 3 que s'han afegit. Traurà Sergio Moreno. Penja la pilota a l'àrea. Treu la defensa. És ara Miguel Laborda. Miguel Laborda l'està demanant Nájera. Compte ara la falta. Veurà targeta Marc Pujol. Falta i targeta. La falta just davant de la banqueta del Vallbanc Futbol Club Santa Coloma. Un empat, doncs, que si s'acaba materialitzant, deixarà el Vallbanc amb 26 punts, 25 l'Inter, i compte que la Unió Esportiva Engordany en té 23 a de jugar després d'aquest partit davant del Futbol Club Ordino, i en cas de victòria podria empatar en el lideratge d'aquesta Lliga Multisegura Assegurances. Servei de banda. Queden res, 40 segons per arribar al 93. Veurem si s'afegeix alguna cosa més. Ara hi ha dues pilotes al terreny de joc. Plejat, però això és la falta. En Josep Gómez ara ha de treure la pilota que està a l'interior de la seva àrea. I podríem estar davant de la darrera jugada. Servei llarg d'Ildefons Lima. Ha tocat amb el cap Genís Soldevila. Arribem al 93, per tant, doncs això ja s'acaba, s'acaba, final del partit. Victòria no, empat. Empat de entre Vallbanc, Futbol Club Santa Coloma, Inter, Club Escaldes, empat a 1. Moment de veure els gols que s'han marcat en el partit. El primer gol, doncs aquesta jugada de Cristian Martínez, que feia l'1-0 a la primera meitat. Al minut 30 i al minut 59, en aquest cas ja la segona meitat, doncs la centrada d'André Acevedo. Acabava d'entrar Nájera i primera pilota que tocava, primera pilota que anava al fons de la xarxa. Per tant, repartiment de punts, com dèiem, 26 punts. Vallbanc, Futbol Club Santa Coloma, Interclub Escaldes amb 25. Ara de seguida arribarà el Futbol Club Ordino, Unió Esportiva Engordany, els jugadors que ja abandonen el terreny de joc. Nosaltres que tancarem la transmissió, operador de càmera Xavi Miró, a la producció executiva Marco Faril.